El Centre de Promoció Econòmica ha acollit la jornada de presentació del nou Pla Local d'Inclusió Social, una eina que té com a objectiu millorar les prestacions que s'ofereixen al municipi a les persones que es troben en una situació de vulnerabilitat a través d'un treball en xarxa. Yo creo que lo que tenemos que hacer es ir mayor coordinados, que sepamos todo y no dupliquemos a los ciudadanos que vaya a una puerta, a otra, que sepamos, el objetivo es también que sepamos todos qué es lo que hacemos dentro del territorio y a partir de aquí demos una mejor cobertura a los ciudadanos y ciudadanas del Prat. El perfil de l'usuari de serveis socials ha canviat en els darrers temps. És una de les conseqüències de la crisi econòmica que augmenta el risc d'exclusió social. Això ha obligat a replantejar-se la manera de treballar en aquest sentit i apostar cap a un model de governança participativa. Té diversos factors i que aquests factors són d'àmbits molt diversos i de nivells molt diversos, s'ha d'introduir el que seria la participació ciutadana. I és molt important que hi hagi diferents agents, els diferents agents que configuren la societat. Pretenem, amb aquesta proposta, posar en joc de la manera més eficient tots aquells mitjans que ja tenim, els públics i els concertats, per fer camí i anar millorant la cohesió social de la nostra comunitat i fer un costat a la gent més vulnerable, que no és poca, i més ara en la situació de crisi. La jornada també ha servit per intercanviar experiències que es duen a terme amb èxit a d'altres municipis.